vostè segurament, jo ho he escrit algun cop, és de tots els diputats el que millor coneix l'Estat des de dintre i l'estructura d'Estat amb coneixements, perquè a més ha sigut vocal del Consell General de Poder Judicial. De veritat, vostè creu que amb una declaració unilateral del Parlament de Catalunya pot entrar a Europa? Contesti vostè primer, senyor López Tena. Sí. Sí, al final del procés. Al final del procés en el qual... Un procés legal. Evidentment un procés legal. Mentre estigui dintre d'Espanya s'ha de respectar la legalitat espanyola, que està plena d'escletxes. Però això no és el que diu el president Mas, perquè el president Mas parla de sí o sí. Sí, no, no, no. Sí, però això li hauria de preguntar al candidat Mas. No, però ara li pregunto a vostè, sí o sí, o sí o no. Es pot fer... O sí sense un altre sí. Es pot fer dintre la legalitat espanyola una consulta, un referèndum, una promoció de consulta-referèndum dintre la legalitat espanyola. I, en fi, no és el mateix cas, però ja ho vam provar. Recordi vostè quan la judicatura, la fiscalia i l'advocacia de l'Estat, concretament l'actual consellera de Justícia de la Generalitat de Catalunya, va presentar davant dels tribunals un recurs perquè quedés prohibida la consulta d'Arenys de Munt, que per cert, una mica estrany pensar que el senyor Mas va acabar la independència quan té com a consellera de Justícia a la que va fer aquella ofensiva judicial contra la consulta d'Arenys de Munt. I bé, es va fer arreu de Catalunya, van votar prou de 900.000 persones i no es va poder impedir ni per la fiscalia ni per la judicatura. Per tant, alguna capacitat d'actuació en tenim, perquè la llei espanyola està plena d'escletxes. Jo, com a coneixedor de la legalitat espanyola, li puc ben assegurar, però no diré aquí quines, i es veurà en el moment. Ara bé, dins d'això, diu vostè, quan diu el senyor Mas això, és que el senyor Mas està dient coses contradictòries cada dia. És a dir, no es pot trencar la legalitat espanyola sinó per substituir-la per una nova legalitat, que és la catalana, és a dir, per la independència. Si no, és inviable. Mireu el que li va passar al senyor Ibarretxe. És inviable.